Perquè ha caigut de punta. I com és que se n'ha anat tan amunt? On estava? Que li heu posat de dins? Aigua, i per què se n'ha anat per amunt? En la pressió. En la pressió de què? Que l'aigua, que hi ha tanta aigua que no pot més i va cap amunt. Però qui és qui li dona la pressió de dins? L'aire, i amb què li heu posat l'aire de dins? Amb un compressor pot ser? Sí. I l'infla? Era com inflar la botella. I llavors què fa? un globo. Que se'n va després? Desesperat. Estable fuig quan té molta pressió. I se'n va per amunt. Molt bé.